periòdicament anem celebrant reunions amb les associacions de pares de malalts amb malalties metabòliques i avui tocava una jornada. Els hem ofert un dinar a l'hospital, un dinar especial per ells. Després hi ha hagut una actuació de la colla castellera de Vilafranca, del Penedès, i malgrat el temps que ens ha plogut, han vingut amb tot cor a fer la representació. Nosaltres hem estat encantats amb ells i penso que tots els nens han pogut gaudir de la representació de la colla castellera. Després hi ha hagut, coincidint amb això, una representació d'un conte que hem elaborat des de Guia Metabòlica i que es diu Anna, vull ser castellera. I és un conte d'uns nens que tenen malalties metabòliques i que volen ser castellers. Finalment acaben sent enxanetes i castellers i tal. La tercera part és una actuació de l'Èric Monconill. L'Èric és un pastisser, que és un pacient que té fenilalanina fenilcetonúria, és un pastisser que està al Bages i que ens farà una demostració d'un taller de brioixos per als pacients que estan afectes de malalties metabòliques i que no poden menjar segons quins aliments. L'únic que es tracta amb aquestes jornades és intentar millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Donem a conèixer més el que són les malalties metabòliques, són malalties minoritàries i que gràcies a les associacions i al grup de treball de Sant Joan de Déu doncs estem difundint més i coneixent més aquestes malalties i fent més recerca, que és un dels objectius també de la jornada.